Les obres més transgressores i desconegudes de Miquel Brunet s'exposen a partir d'avui al Centre Cultural de la Misericòrdia, la Capella. Una mostra on es poden veure 34 quadres mai vist del pintor manacorí. Naturalesa morta, la figura humana i el paisatge són els temes centrals de les pintures on es demostra la sinceritat de l'artista. Un homenatge que coincideix amb el seu nomenament com a fill il·lustre de Manacor el pròxim 15 de setembre. Brunet era un pagès que pintava, un pagès arrelat a Manacor, li agradava poc viatjar, no sortia gairebé mai de Mallorca, però també amb una gran... aquesta pagesia que és molt sàvia, això era en Brunet. Ell sempre deia que no li interessa que la reconeixessin, el que volia eren coses per por a pintar.